Són les 20 hores, pràcticament la 1 de la matinada a l'Everest, nit tancada a l'Himàlaia. Hola, com esteu? Dilluns 11 de desembre de 2023, 7 dies des de l'últim programa, 7 dies en què han passat un fum de coses dels que no ens donarà temps a parlar en el Si fa no fa 3/4 d'hora de companyia que vos farem. Una edició més del millor magazín tragicòmic de Ràdio La Marina, el programa que s'emet dilluns, es publica els dimecres i s'escriu els diumenges a la nit. Com ja us tenim acostumats, donarem peu a alguna notícia fritanguera per donar conversa a Victòria, una argentina més de Barcelona que envia els guiris cap al Tibidabo quan et demanen pel Parc Güell. Aquesta setmana el nostre estimadíssim xef Víctor Mercader ens farà alguna recepta més nadalenca que posar el caganet dins del pessebre quan l'àvia no mire, i de meitat programa en avant seguim acumulant més dies històrics del procés, perquè avui ens visitarà possiblement i com a mínim el reusenc més important de tots els temps, perquè sí, a Himàlaia, com a banderats de les causes perdudes que som, defensors dels humils i amants de la derrota, donem per vàlid que Gaudí va néixer a Riudoms. Pels barcelonins que esteu escoltant este programa en directe pel 102.5, que no sabeu ubicar res més al sud d'Hospitalet, espereu una estona per descobrir de qui estem parlant, i pels que ens han trobat buscant per xarxes socials alguna còpia de la sotana que creeu que Reus és el mig centre del Borussia Dortmund, doncs avanceu més o menys al minut 20 de programa, perquè ara el que toca dir és allò de això és Ràdio La Marina, són Victòria Posadas posant ordre des del tauler i Ignacio Conor jugant-se la feina. Això és Himàlaia, segona temporada, comencem. Tanto confort provocó narcolepsia, a veces que desiente alrededor y no están... Resultats lamentables els obtinguts pels adolescents catalans, col·locant-los a la web, perdoneu, perquè aquí m'he traspapelat una pàgina, no passa res, perquè entrem en matèria, en la que vulguem, en matemàtiques, en llengua, en història o en aprendre a liar porros en als banys de l'Institut de Magatotis, perquè en absolutament totes les matèries Catalunya ha sofert una davallada monumental en els resultats de l'informe PISA. Una hòstia del nivell de la rebuda pels defensors del producte patri en veure com, amb la Messias, els Javis han retratat millor l'esperit català del que faria Joel Joan amb tots els pressuposts de la Corpo. Però això ja és un altre tema. L'informe PISA, com dèiem, són els resultats a unes proves que es realitzen a tot el món cada 3 anys a alumnes de 15 anys i que marquen el nivell dels estudiants en cada país en diferents matèries. Resultats lamentables els obtinguts pels adolescents catalans, col·locant-los a la cua de l'estat espanyol. I més lamentable encara l'afirmació de la consellera d'Educació, Anna Simó, dient que la culpa dels mals resultats era de la sobrerepresentació d'alumnat nouvingut a les proves. Una resposta del nivell de les que hom pot llegir als tuits del 324 a càrrec de subnormals amb la Creu de Sant Jordi al nom, però cortesia del partit més progressista al govern. Un nivell d'excusa de merda que et signaria el mateix Xavi Hernández en roda de premsa. Els alumnes nouvinguts, tocat els collons. Segur que la davallada en matemàtiques no té res a veure amb aprendre equacions a través de projectes que treballen la transversalitat de l'amistat, ni la falta de comprensió lectora amb eliminar absolutament qualsevol tipus de paper dels centres fins convertir les biblioteques escolars en aules de desenvolupament TIC on els alumnes aprenguen a usar el navegador del Marca de forma segura. Tot i això, no us preocupeu, no està tot perdut, perquè si algo hem après és que el fracàs estudiantil no està renyit amb l'èxit professional, i si no, mireu a l'ambaixador d'Espanya davant la UNESCO, anteriorment ministre de Cultura, anteriorment primer secretari del PSC, anteriorment diputat al Parlament, anteriorment diputat al Congreso, anteriorment regidor de l'Ajuntament de Cornellà i anteriorment expulsat de la universitat per no aprovar ni una assignatura en 5 anys. No se't donen bé les matemàtiques? Afilia't o apropa't a l'afiliat més proper. El reconeixereu perquè és el xaval al que ajudes quan li estan fent bullying i una vegada se sent segur li tira un guix al cap al més xungo de classe i li diu que ha sigut tu. Tot això ens porta a la pregunta de la setmana. Quan has rebut per algo que no era la teva culpa, Vicky? Bueno, cuando yo era muy chica, no tanto igual, salía con un novio que para su familia él era re correcto, no fumaba, no tomaba nada, mentira, vivía fumando porro conmigo, y un día estábamos fumando en el living de la casa de la madre y pensábamos que nunca iba a llegar y cayó la madre y estábamos fumando y la madre nos miró y dijo, ¿y esto de quién es? Y él no dijo nada y tuve que decir, es mío, y me lo llevo, y me fui, y me llevé todo el porro y me comí
el bajón de la madre. Moltes gràcies, Vicky. Suposo que no va durar molt més la relació. No, nada. Bueno, la meva crec que no es pot contar perquè afecta fills de Guàrdia Civil i no va venir sortir a la portada de l'ABC demà. Canviem de tema, ens posem slicks i sortim cagant hòsties per fer que homes que es gasten 100 euros per patrocinar una marca de begudes energètiques es facin palles veient com retallem una dècima de segon a cada corba. Ajustem el retrovisor per observar les desenes de lleons marins amb endarreriment cognitiu que fan palmes amb les seves aletes atrofiades de subnormals cada vegada que algú cita el número 33. Fiquem-nos darrere d'un safety car tan mateix com ho faríem d'un cotxe de Mossos d'Esquadra que va a 124 km per hora per l'AP7, perquè efectivament és hora de parlar de Fórmula 1. Un esport on corren tots contra tots, on sempre guanya el fill d'un milionari que ja sol sent adrenalina si s'enganxa els collons amb les pinces de la bateria del cotxe, perquè resulta que és més que probable que Madrid comenci a organitzar un gran premi urbà que acabe substituint al 2026 l'últim llegat del pujolisme que ha perdurat fins als nostres dies, el Gran Premi de Montmeló. Així que des d'Himalaya fem una recopilació d'unes quantes coses més que Madrid podria robar a Catalunya. Domingo en la tarde fui a los coches de choque. La petroquímica del Camp de Tarragona, farts de les derrotes de les candidatures olímpiques, és la manera en què puguem veure una flama coronant la ciutat. A més, no cal preocupar-se per la contaminació, perquè la petroquímica no contamina res en absolut. És ben sabut que per les xemeneies sol surt vapor d'aigua amb purpurina. Mientras daba una vuelta de reconocimiento. Els nusos del Papiol i de la Trinitat. Ho va dir la Sílvia Orriols, de Xotis i Mantilla. Los atascos són un símbolo d'identitat de Madrid, així que què millor que traslladar aquests dos hubs de la retenció directes a la M30. Y se me encendió el alma, corazón y rodilla. Lloret de Mar. Paelles congelades a 50 euros per barba, platja i absolutament ningú que parle català és el somni de qualsevol madrileny. Endavant, amics del mejor cocido d'Espanya. No sigueu tímids, demaneu per eixa bocota. Carles Puigdemont. Ja s'han quedat amb Buenafuente, Gabriel Rufián i amb el López de Plats Bruts. Seria l'actiu que els falta per completar l'espectre de la catalanó i sense cap tipus de dubte el que més il·lusió els faria. ¿Cómo podía entrar a ese pedazo de chorba? No la quería asustar como asustaba a las otras. Fui a por ella y la dije, quiero montar conmigo. Y ella me dijo, de acuerdo, parece un buen chico. No la miraba a los ojos, pues me daba vergüenza. A dins d'armari em vaig excitar. Canvis musicals dels que ens encanten, perquè això sols pot voler dir una cosa, i és que a l'altre costat del telèfon tenim ja a Víctor Mercader, preparat per preparar-nos una recepta. O no? Víctor, estàs ahí? Hola, buenas, Ignacio. ¿Cómo estem? Has tingut quasi m'agafa un infart, cabron. Home, estava esperant a Hola, Víctor, o Bones, Víctor. Hola, Víctor. Bones, Víctor. Molt bones, com estem? Què tal, Opon? Molt bé. Bueno, mira, estic aquí migranyós a la ràdio, però no passa res. Aquestes coses diuen perquè si algo surt malament, pues sempre tens l'excusa gravada. Claro, i sempre li pots tirar la culpa a l'enfermetat, no? Exacte. És que avui fa mal temps i tinc migranya. Efectivament. A veure, Víctor, què n'has preparat? Pues mira, este fin de semana, ya que después del viatge a Filipines la casa ja no està per tirar-la per la finestra, este pontet que hem tingut, pues hem anat al poble de la meva dona, a Portell de Morella. Portell de Morella, això està pels ports. Portell de Morella, exactament. Al costat de Morella, a la part de detrás, us recomano a tot el món que vaiga a fer una visiteta a la part de tots els pobles que tenim per la part d'esports, que la veritat que són molt bonicos. Doncs bé, va passar una cosa molt graciosa, que suposo que molta gent que és de la capital no coneix, que és que depèn a quina hora arribes el dissabte al poble, pues la panaderia, o sea, el típic supermercat que és panaderia, que és forn, que és ultramarinos, que és tot junt, pues t'agafa i te tanca, no? I de repente presentes en que no pots ni comprar pa. És així, no?
Llavors vam tindre aquest petit problema. Vam arribar a les 12:30 i entre que vam deixar l'equipatge i vam anar a agafar algo de pa per passar el fin de setmana, doncs ja directament havia tancat. Així que ja ni pa ni res. Drama. Llavors doncs vaig agafar i vaig mirar la despensa i no tenia ni llevadura ni tenia res. I jo tenia jo què sé, som espanyols, no? Estem acostumbrats a cuinar, a menjar sempre pa. Perdona, llavors, la superrecepta estel·lar del programa serà fer pa, Víctor? Estic entenent-ho bé? Sí. Pa, Vinga, pues resulta que me va recordar molt al temps de la pandèmia, quan, no sé si te recordes, la gent se va tornar loca, s'avorria a casa, no sabia què fer, s'anava al supermercat i comprava farina, llevadura, per poder fer pa i així anar a distraure una mica. Pues bueno, com un bon friqui de fer pizzas que me'n vaig anar al supermercat, no hi havia llevadura. Llavors se va ocurrir una idea, una recepta, i és la que te vinc a aportar avui, que és pa de pandèmia. Pa de pandèmia. Quin tio més optimista, per favor. Algun títol li tenim que ficar. Doncs bé, per fer la recepta ens farà falta 180 grams de farina, 60 mil·lilitres de llet, 60 mil·lilitres d'aigua, 20 mil·lilitres d'oli d'oliva, mitja cullerada de sal, un quart de cullerada de sucre, un sobre de gasificant i mitja cullerada de bicarbonato. I això penúltim que has dit, on ho podem trobar? El gasificant, doncs és una cosa que molt poca gent coneix i és una de les coses que més s'utilitza als pobles. El gasificant seria com polvos de fornilla, s'utilitza als pobles de tota la vida. S'utilitza per fer cocs, per fer bizcochos, per fer galletes. Són sobres que estan a tots els supermercats. La marca més coneguda és el Tigre. Vale. I llavors, inclús és molt graciós perquè també se pot utilitzar per fer aigua en gas. I agafes i tires gasificant a l'aigua, la tanques i fas aigua en gas. O sigui, és molt fort la cosa. Té cert sentit, eh? Si fiques gasificant a l'aigua et sortia aigua en gas, o sigui... Sí, bueno, però no és el mateix que ficar-li gas, no? Però bueno. Doncs bé, directament agafarem i mesclarem tots els ingredients i el bo de tot d'este pa és que no necessita ni fermenta ni res. Al no portar llevadura, no necessitem que los bitxets se mengen l'oxigen que hi ha perquè fermente. Llavors directament mesclem tot i l'agafem i el fornegem. I la veritat és que queda molt, molt, molt bo. Jo el vaig utilitzar, vaig ser una forma, diguem, de barreta menudeta, de rio baguette llarga, i la vaig tallar a trossets. I per fer tartaletes la veritat és que queda impressionant. Inclús per estos Nadals, una molt bona idea seria utilitzar això i tallar-la i utilitzar-la com a tartaletes, doncs, una miqueta de mantequilla i salmón, queda brutal. Pues, Víctor, vols que et conti una anècdota d'algo que em va passant per els ports? Per favor, per favor. Mira, dies enllaçat, enllaçat. És que m'ha vingut al cap quan has dit que vas arribar al poble i estava tot tancat i no podies comprar menjar. Clar, tu ja saps que jo soc una persona d'un marc mental de poble molt, molt fort, però que quan passo més de 2 setmanes aquí a Barcelona em torno mig gilipolles, saps? I se m'obliden coses. La qüestió, vaig arribar en reserva de gasolina a aquella zona, vaig passar a l'última gasolinera, feia molt de rato i vaig pensar, bueno, per allí per detrás de Morella sé que hi ha una gasolinera. Jo crec que, igualment que passa aquí a Barcelona, que un divendres a les 10 de la nit anava a estar oberta. Claro. I quina va ser la meva sorpresa, que quan vaig arribar no estava oberta i vaig passar possiblement els 50 quilòmetres més tensos de la meva vida. O sigui, el cotxe arribava parant-se a la següent gasolinera oberta. I sobretot quan te fica l'autonomia 60 i de repent en un quilòmetre passa de 60 a 30, no? Què ha passat aquí? Efectivament, pues eixa persona era jo, maleint per dins, algo que jo sabia perfectament com era. Que tot això t'has preguntat alguna vegada, perquè tu saps que si te quedes tirat sense gasolina i te para la Guàrdia Civil, és multa. Ah, sí? Sí, òbviament. I no t'has preguntat mai de que te para la Guàrdia Civil o els Mossos en el vostre cas no i dius és que la gasolina estava tancada al poble, és que no hi havia ningú puesto que estava indicat. Faria com que m'he parat a mirar el paisatge, no? No, senyor Guàrdia Civil, que he parat aquí a fer-me una glenxa. Però tinc gasolina, he parat li prometo. a veure paisatge. És de nit,
És de nit i està nevat, però dona igual, és que és molt bonico. ¿Necesita ayuda? No. Gracias. Pues bueno, Víctor, moltíssimes gràcies. A tu, Ignacio, un plaer, com sempre. Parlem del següent programa? Per supost. Molt bé, vinga, adeu. Vale, vinga, una abraçada, adeu. Avui en tenim preparada una de grossa i és que seguim ampliant l'horitzó del programa per apropar-vos sense canviar el to bocins de pura cultura. Cultura de la bona, cultura per un tubo i en vena, com el vostè primer, però sense renunciar al català. I és que avui, amigues i amics, parlarem de cultura local en tota la seva dimensió, des de la taula a la político-social i, si la Fiscalia ens ho permet, passarem per la político-militar. Com sempre que parlem de cultura, us aproparem un terme per fer-vos els interessants, més ara que venen menjades de Nadals. I és polímata, individu que destaca en diverses branques del saber, el que es coneix com a Homo Universalis, que recull el seu màxim esplendor durant el Renaixement, amb prohoms com Leonardo da Vinci o Nicolau Copèrnic. Homes que van demostrar al món com d'experts n'eren en tots els camps possibles i direu, ja no queden sabuts com els d'abans i estareu molt equivocats, perquè el polímata ha arribat als nostres dies sols que camuflat baix la professió d'articulista. I és que el nostre convidat d'avui ha fet de la reducció del camp de batalla la seva bandera. Des de l'atrinxerament al triangle no sempre amorós Reus-Tarragona-Cambrils, ha sabut com ningú ressignificar el periodisme local com a quasi universal i amb els seus articles a Catalunya Diari, RAC1, El País i un llarg, etc., ha plasmat en paper pensaments que molts no sabríem ni articular en paraules. Però hi ha aquesta palla amb els peus per citar el que diuen d'ell autèntics monstres. Donem-li una arpa, pugem-lo al Pedraforca i observem el país com crema. Quin goig, Maria Nicolau. Adorable cabronàs, Jordi Amat. I ens delecta amb salírica trobadoresca de Quim Monzó. Per si encara no ho heu endevinat de qui estem parlant, evidentment parlem de Miquel Bonet. Molt bona nit, Miquel. Bona nit, Ignacio. És un gran plaer i abans que diguis res més i continuïs ensabonant-me, he de dir que estic acollonit de l'editorial que has fet. Una cosa que no m'esperava. No sé si sempre tenen aquest to o és fruit de la teva migranya. No. Som germans de migranya, també t'ho he de dir. No, bueno, sí, el to sol ser este, no sé si ho dius per algo bo o per algo roïn, i la migranya, a part de fer-me trava en alguna paraula que no arribo ni a llegir el paper ara mateix, a aquestes altures del dia, sí, sol ser així. Sensacional. No, la veritat és que em sento tranquil que si un dia he de deixar aquest món per alguna circumstància, que em troben amb alguna cuneta, ja sé que el meu llegat està en bones mans. Hòstia, ara acabes de traspassar la ninguna pressió que tenia, de sobte la tinc tota jo aquí al damunt. Bueno, o sigui que... has començat tu amb aquest festival de sabó, doncs te l'havia de tornar d'alguna manera. O sigui que moltes gràcies, Miquel. Te tinc que confessar que no sé molt bé per on començar, perquè segurament, i si dic segurament no, segur, eres la persona més polifacètica que ha passat i passarà per este programa, i buscant un nexe comú, que em servia de punt de partida, vaig trobar que et defineixes tu mateix com un intrus laboral. Sí, no, perquè jo no tenia la més mínima intenció de ser periodista. És una cosa que havia mirat amb cert menyspreu, fins i tot. Amb cert menyspreu. Però la vida et porta pels camins seriosos que et porta i a mi m'ha portat per aquest. Molt bé. Jo tampoc soc periodista, estic fent aquí, mira, una mica ocupant una franja que podria fer una persona amb carrera, però bueno, si algun dia toquen a la porta, m'apartaré humilment perquè agafin este micro. Seguim buscant punts comuns. Jo també soc del sud, tant del sud que passo a ser del nord, efectivament, del País Valencià, concretament de Benicarló, on gran part de la gent omple la nevera gràcies a la indústria química. Jo tinc la teoria de que absolutament totes les persones del Camp de Tarragona han treballat a la petroquímica. És així? Totes no, per un percentatge molt elevat, segur que sí, i si no, directament i indirectament. Vull dir... No és per negar que hi ha una certa dependència malsana moltes vegades, perquè
contradiccions i coses d'aquestes. I, bueno, també és veritat que el poble del Baix Maestrat, en aquest cas com tu, també té molts punts de contacte. Jo he treballat, fins i tot, a la BP, perquè jo abans de ser periodista em dedicava a la indústria química. Suposo que ho preguntaves per això. Sí, efectivament. La BP de Castelló és una cosa dantesca. És molt pitjor que la petroquímica de Tarragona. Jo he estat allà dins i és bueno, vas sortejant xips i xops, que dic jo. Sí. Com comentaves, tu t'has dedicat a moltes coses. Quan mires la vida laboral de Miquel Bonet, què ens podem trobar abans d'arribar al món del periodisme? És una pregunta, no? L'entenc? Sí. No, jo abans del periodisme fa molt poc que m'hi dedico. De fet, fa 5 o 6 anys només, perquè abans m'havia dedicat bàsicament amb això, a la indústria, per això, perquè com que és l'ofici que tots no tenim un forat on caure aquí al Camp de Tarragona fent cap, doncs hi vaig fer cap. I abans d'això havia estat cuiner molts anys en un negoci familiar que teníem que va acabar fatal. Va acabar fatal, també soc un gran especialista en fracassos fruit d'això. En un exercici de periodisme d'investigació sense precedents, a este programa, hem trobat que Gaudí no és l'únic suposat reusenc amb el lloc de naixement en incògnita. ¿Vale? No acaba d'estar clar si Alejandro Cao de Venós és reusenc o tarragoní. Ojo, el seu avi, de fet, es va acabar jubilant treballant com a vigilant a la petroquímica, cosa que m'encantaria que en una línia temporal passada haguéreu coincidit. O sigui, per casualitat, ja coneixes l'avi d'Alejandro Cao de Venós? No, i a més m'acabes de descobrir una dada que m'ha deixat acollonit. Per això dic, la pots apuntar i te la regalem. L'hauré de seguir, perquè és un tema entre alguns perfils que he fet de gent insigne del Camp de Tarragona. Ho reconeixo que el tinc pendent, a Cau de Venós, i no he investigat massa i és un mea culpa que faig públicament i aprofito per fer-lo, perquè avui en dia segurament és a banda de mi, que ja ho has deixat clar, és un dels personatges més importants de la regió, sinó que més en vida. Bueno, sí. O sigui, Alejandro Cao de Venós té per tu el fet de que té una fitxa a la Interpol, cosa que tu de moment no tens. No, i tinc una enveja no gens sana, evidentment. No, és boníssim. Si tens ocasió, entra a la Interpol i busca'l, perquè les fotos és que no tenen desperdici. Demà truco a l'Interpol, sense falta. Vinga. Petroquímica, reactors nuclears, macroplantes eòliques, per què a Tarragona li toca sempre el rebre? Bueno, més que res perquè estem molt ben situats. Som al centre del país pels pancatalanistes com jo. Quan agafes el país i poses al mig i resulta que al mig estem nosaltres. I com que estem tan ben comunicats també ens toca el rebre. No crec que tingui més secret que aquest. O sigui, jo ho dic perquè, per exemple, a l'Empordà no fa molt, o sigui, quasi ho cremen tot perquè volien posar allí 4 molins. O sigui, no té res a veure amb el caràcter tarragoní, en el fons? No. Bueno, home, jo sempre he pensat que si hi ha alguna gent, algun català que s'assembla més a un tarragoní és un empordanès. Sí. Contra el que se sol dir, hi ha grans llaços de germanament Empordà-Camp de Tarragona. Empordà, Girona és una altra cosa. Ostres. Així sí que consideraríem que és... Desenvolupa'm esta teoria, perfa. No, a veure, el gironí de la ciutat de Girona, i fins i tot m'atreviria a dir el que tira cap a la Garrotxa o el que tira cap al Ripollès, és d'una manera de ser i és d'un caràcter que poca cosa té a veure amb l'empordanès esmentat i que s'assembla més ja la mateixa configuració orogràfica del país s'assembla més al Camp de Tarragona que no pas a Girona. I ells mateixos t'ho diuen, els empordanesos tampoc els agrada Girona. Nosaltres ens pensem que reconeixen la seva capitalitat, però no. Bueno, estem plenament agermanats. Jo realment, en els anys que porto aquí a Catalunya, he descobert que a cap català en el fons li agrada massa Girona.
No, clar, això està clar. Menys el de Girona, clar. Exacte, efectivament. De les teus articles es desprèn, parlant de caràcters, sempre amb una màscara de cert cinisme, que existeix una identitat pròpia del Camp de Tarragona. Això realment ho veus així? És allò que si no existeix me l'invento. Jo estic intentant... No, sí, estic intentant fer una feina performativa. Això està de moda. Vull dir, ara el que els agrada als intel·lectuals del nostre temps és a partir del llenguatge crear realitats. Vale. No? És com una clau d'ajuda. Jo faig servir aquesta mena de processos per fer-ho amb el que m'interessa a mi, en aquest cas, és crear un caràcter tarragoní. Seriosament sí que hi ha una part de realitat, però exagero una mica. És menys del que m'agradaria que fos. Llavors, i en part, el que s'escriu en el teu últim llibre, Periodisme de contacte, cròniques sudistes, diríem que al final té una part de ficció. Sí, i tant, hi ha moltes mentides. És un llibre que disfressat de periodisme i disfressat de cròniques està ple per tots costats de mentides. Versemblants, perquè són mentides de qualitat, això no vull enganyar el lector, però sí que és veritat que hi ha moltes coses que són mera especulació disfressades de llenguatge periodístic. Però bueno, tant me fa, ja t'he dit que, com hem dit al començament, soc un intrus. No m'importa gaire. Com un intrus arriba a publicar un llibre sobre les seves cròniques? No, la voluntat d'escriure el llibre no va ser ni meva, va ser del meu editor, Miquel Adam, de la primera perifèria, de la segona perifèria, que dic jo la primera perifèria, em renyarà. No sé en què estava pensant. Que em va dir que certes cròniques que ell havia detectat, bueno, jo he escrit de moltes coses, però sí que és veritat que un dels temes principals del que escric durant una temporada, quan estava a Tarragona Digital, era la mateixa tarragonitat. I clar, amb aquest fil conductor i amb aquesta coherència, doncs l'editor va veure que hi havia un llibre que es podia fer amb certa cohesió interna, i jo li vaig dir, doncs endavant. Jo soc una persona que no acostumo a dir gaire que no. M'agrada dir que sí. Això ja ho he vist. Per això estic aquí. Exacte, això t'anava a dir, per això estàs aquí, bàsicament. Periodisme de contacte, periodisme valent i contra tots. Crec que poques persones han fet de l'insult un art. Federico Jiménez Los Santos a Madrid i després ja vas tu, Miquel. Home, un gran elogi, per ell és insuperable. Tot això bé, t'has trobat cara a cara amb Marc Ribas? No, és una cosa que m'hauria agradat algun dia, que m'hagués convocat, que m'hagués convidat a dinar. Ja hauríem pagat a mitges, tampoc li hagués dit que... Ni això pels passadissos de la Corpo, que dius, mira, per aquí està sortint de maquillatge, tal, jo vinc a l'entrevista. No, últimament he anat una mica per allà per la Corpo i tal, no massa, no et pensis, un parell de dies, un dia amb el Grasset, un altre dia un parell de coses, però no me l'he trobat mai. I tampoc no he rebut mai allò que diguis un input, que et digués que aquest senyor et vol conèixer, et vol insultar, o et vol pagar almenys, o et vol fer un concurs de polsos o una cosa d'aquestes. Si et vol pegar amb Ribas, jo em mudaria de Catalunya, en general, perquè segurament et partís per la meitat, a tu i a qualsevol persona. Ho dic, evidentment, ja comentaves tu, pels teus articles sobre joc de cartes, que ens has regalat la teva visió, no sols del programa, sinó de cada racó de Catalunya, en el fons. Jo tinc que confessar que no he vist ni un sol programa de joc de cartes i en canvi sí que em llegia els teus articles. Com surt aquesta necessitat de fer de comentar la jugada del joc de cartes? Una mica com tu. A mi és un programa que no m'agradava gens, però vam dir que va venir a Cambrils, precisament, que és on jo visc ara, i em van dir, home, ja que estàs aquí, coneixes els restaurants, podries fer una crònica, això està molt vist, segur que tindrà visites. I sí, joder, si va tenir visites. Va ser, allò de l'èxit va superar la pròpia empresa, doncs mai millor dit que en aquest cas. I clar, el problema de quan tens èxit és que te'n demanen més. Sí, no? I va haver un moment que no ho podia deixar de fer. Jo, evidentment, no ho volia fer, això. Era una cosa que em fastiguejava enormement haver-me de mirar aquest programa cada dimecres i, a més, estar fins a les tantes escrivint les putes cròniques després. Però, bueno, em dec al meu públic i ho feia. Ara sí, ara m'he quitat. Ara ja t'has quitat del tot. Sí. Ja. Ha sigut dur, perquè ja t'he dit que no m'agrada dir que no, i en aquest cas sí que...
el meu article preferit, i ara ja parlo ja en primera persona, imagino que com el de moltes persones, és el del joc de cartes que es va fer a Lleida, on deies, entre altres coses, que ser de Lleida era el pitjor de ser català i ser valencià junt. Hòstia, molt bona definició, Em sap greu que sigui meva, però és boníssim. T'has atrevit a entrar ja? Has pogut entrar ja a Lleida a fer uns caragols? Sí, la veritat és que vaig entrar i vaig ser molt ben rebut, perquè, clar, com a tota ciutat, quan hi ha una mica de volum, també hi ha outsiders. I allà em van rebre tots, vull dir, tots els outsiders de Lleida em devien rebre amb molta amabilitat. Precisament hi vaig presentar el llibre al Periodisme Contacte, a la llibreria La Fatal, i devia ser de les presentacions més multitudinàries que he fet durant la gira. Va estar molt bé. A Lleida... Sí, digues, perdó. On no aniré és a Badalona. Allà sí que em consta que ja tenen ganes de pues ara hi ha una estructura de ferro en llums que diuen que és molt alta. Ah, sí? Sí, diuen que és un arbre de Nadal i l'Albiol li ha fotut una estrella de 35 metres a sobre per guanyar el de Vigo i a veure qui era més subnormal dels dos, a veure allí a fer competició. A veure si se'ls enfonsa i l'accident greu. La gastronomia és un dels pilars, ja no sols del teu periodisme, sinó de la teva vida. I per això no podem estar-nos, de fet, algunes preguntes en absolut polèmiques sobre el tema. És normal que un periodista gastronòmic mengi de gorra als llocs? Sí, és normal, en el sentit de si passa molt o si no, o com, en quin sentit m'ho dius? En el sentit, en els dos, de si passa molt i si ho haurien considerar normal. Vale. Normal hauria de ser que el periodista no pagués. El periodista em refereixo al crític gastronòmic. El que hauria de pagar les factures hauria de ser el diari. Això és el que passa al món civilitzat, als Estats Units, per exemple, el crític gastronòmic de Los Angeles Times va a un restaurant, li paga el seu diari i ell fa la crònica. El que no és normal és que s'ho hagi de pagar el mateix periodista, com tampoc es paga un crític de teatre a les seves entrades. Correcte. Que és una altra polèmica que hi va haver fa poc amb l'Àngel Llàcer, que volia fer pagar als crítics les entrades de teatre, que és una cosa totalment insultant. L'altra cosa és els barruts, que de barruts hi ha molts, i hi ha gent que es pensa que si fas un compte d'Instagram i ets una mica influencer per molts milers de seguidors que tinguis, tu ja ets un crític gastronòmic i et pots permetre anar fent aquests xantatges, perquè hi ha gent que va als restaurants a fer xantatge directament. Dius, jo vinc aquí, et faré un vídeo i si no em pagues el dinar o si no em fas un descompte important, doncs no parlaré bé de tu. I això passa molt, i això evidentment que no és normal, és plenament condemnable i aquesta mena de subnormals d'Instagram s'han de perseguir directament. Vull dir, no estem parlant de ningú en particular o sí? Sí i no. Tampoc et diré el nom ara, perquè... M'encantaria. O sigui, m'encantaria que digueres Bravas Barcelona... No, els coneixem tots. Vull dir, no sé. Un dels que li tinc molta mania és César Blue, que ja és una figura internacional gairebé, sí. però que em sembla especialment menyspreable. Al tercer capítol de l'11a temporada dels Simpson, Homer era contractat com a periodista gastronòmic i s'adonava que sols transcendiria si els seus articles posaven molta mala llet. Realment és així? Com a més cabró, més èxit? Doncs tristament sí. Ja ho sabem que tot està explicat als Simpson i en aquest cas també tornava a Terroc. Jo si hagués dit el mateix que deia i no hagués insultat ningú, doncs segurament els articles que feia tampoc no haurien estat tan coneguts. Que vulguis que no, a vegades sap greu també, però clar, l'exposició pública ja ho té això i la gent hauria de ser conscient que si fas el gilipolles per la tele és possible que algú t'ho digui. L'altra cosa és el llenguatge, clar, això podríem entrar a discutir. I ara has dit una frase que em sembla molt interessant, que és el ser persona pública al final t'exposa. Tu fa 5 anys eres una persona pràcticament anònima. Arrel de les xarxes socials i del teu llibre i dels teus articles has esdevingut persona pública. Tu has notat aquesta pressió repentina i aquest insult gratuït, per dir-ho d'alguna forma?
A veure, la meva vida quotidiana, no, a veure, tinc sí que he sortit de l'anonimat i és possible que amb algú de la catalanofonia li diguis el nom de Miquel Bonet, sí que li soni una mica, però tampoc sóc algú famós ni conegut, no soc els de la sotana. No, clar, vull dir, hi ha nivells encara. I ho notes una mica amb això, que si algun dia corre algun article teu per les xarxes o et veu algú pel carrer, a vegades sí que et paren i et comenten alguna cosa, ho notes mínimament, però és una cosa que afecta molt poc a la vida quotidiana. Sí que afecta més, i en el meu cas, que m'he significat per insultar gent i per no callar-me coses que normalment a Catalunya es callen, és en el sector, i en els mitjans, i en els diaris, i en les ràdios i tot això, que trobes en algun lloc reticències, trobes vetos, he tingut vetos explícits, i aquestes coses una mica de la Catalunyeta petita. On has tingut vetos explícits? Bueno, TV3 no... Em van matar el programa quan hi havia el Joel Díaz, al Zona Franca, un dia que havia d'anar convidat i a última hora em van dir que no podia ser perquè no corresponia amb la línia editorial del programa, coses d'aquestes que es diuen. Sí. A Catalunya Ràdio tampoc hi surto, també hi ha alguna mena de consigna que corre per allà perquè no hi surti. No sé, al Nacional també he tingut unes petites friccions, diguem-ho així, i uns quants. Hi ha llocs que ets ben rebut i llocs que ho és menys. Depèn molt també amb la gent que he insultat i amb la gent. No només que he insultat, sinó que he ridiculitzat. Que és normal, és la dinàmica normal, que passa que, clar, com a periodista també has de menjar i a vegades et sap greu no poder tenir encàrrecs o feines en lloc que potser les podries tenir però que no t'hi volen. Segurament nosaltres, si algun dia algú s'escolta aquests programes, se'ns taquen totes les portes de cop. La cuina catalana està en decadència, Miquel? La cuina en si no, el que està en decadència són els cuiners catalans. Els cuiners catalans. Sí, home, no tots, evidentment, sempre hi ha minories, però els cuiners en el sentit ampli, no només els cuiners professionals, sinó la gent que cuina. Però en decadència ho dius perquè ja no es fan estrelles com abans, i no em refereixo a estrelles Michelin, perquè està replet, sinó que no es converteixen en les celebrities que eren abans? No, això també, perquè venim d'un període molt viciat, diguem així, en què l'èxit era molt fàcil i que feies un cagarro en un plat i li posaves una mica de cibulet i et converties en una estrella mediàtica. Això, evidentment, s'ha acabat. Hi ha molt de control, hi ha molta precarietat, no només a les cuines, sinó a la gent que les paga. Cada vegada hi ha menys gent que es pot permetre acudir a un restaurant de cert nivell. I això que provoca, com menys vas en restaurants de nivell, menys criteri tens. I això és una correspondència que no falla mai. I com menys criteri tens, menys ganes tens d'anar a restaurants, menys coses saps, menys aprens i al final acabes deslligant-te del que hem entès tradicionalment com a alta cuina. Si això ho sumes que la baixa cuina també passa per un període especialment gris, baixa cuina em refereixo a la cuina que es fa a casa. Sí. Ara em sortirà que sí, que és un moment d'esplendor de l'esmorzar de forquilla, i és veritat, però per això mateix. D'això vam parlar fa 15 dies. Digues? No, que d'això vam parlar fa 15 dies. Ah, sí, amb l'Albert Molins. Efectivament. Ho vaig sentir. Efectivament. Però és una mica per això, perquè la gent té el pressupost reduït i ha d'anar amullant-se una mica el que es pot permetre. Sí. Ja no es pot permetre cert tipus de cuina, s'ha de permetre un tipus de cuina més baixa. Però tot i això, el problema greu continua sent a les cases que no es cuinen. No té altre secret que això.
Com a articulista eres una persona que no fa presoners, clar i català, capaç de plasmar realitats i opinions complexes en poques línies. Anem a soltar conceptes, perquè si tens a bé, i en una frase ens dones una sentència. Te pareix bé, Miquel? Mira, Sí. anirem de menys a més polèmic, ¿vale? Vale. Mira, comencem. Independència de Catalunya. O sigui- Vols una sentència? Exacte. Que diguis... Vale, perdona, no t'havia entès la dinàmica. Sí. Independència de Catalunya no m'interessa ja. No, Vull dir, no. Ja ha passat un moment. Ara ja no m'interessa gens. Ara ja no t'interessa gens. Vale, perfecte. No. La segona, País Valencià. País Valencià s'equivoca molt intentant promoure un nacionalisme valencià. Això no existeix i no funcionarà. La tercera, Reus. És la ciutat més autoindulgent i més cofoista de Catalunya, tret de Girona. Aquesta m'ha agradat especialment. La següent, Tarragona. La ciutat més desaprofitada del país, en gran part per culpa dels tarragonins, que són una espècie de gent que viu una inòpia perfecta de fa 2.000 anys. Barcelona. Barcelona és Mordor. Vull dir, no, Senzilla. és l'epicentre de tots els mals. I l'última i més polèmica, de Tiets. Home, són un grup que concentren tots els vicis del processisme, del tietisme i de la catalanó i ho intenten reconvertir en un llenguatge per a la gent jove. Per tant, el diable. O sigui, són parlant de los Simpson que parlàvem abans, són el senyor Barnes disfressat d'adolescent? Sí, seria al revés, potser una mica, potser seria un adolescent. Sí, potser seria al revés. Però el concepte és bo. Vale. A veure, així fem un joc, que és el de la fresca, que consisteix en posar una capsa aquí al mig i anem traient noms, vale? De persones i els posem a caldo, bàsicament. El joc consisteix en posar a caldo persones. Avui no el farem perquè tenim algo millor preparat, però deia perquè l'únic a qui no ens hem atrevit a fer la rajada completa va ser Jordi Basté. Hi ha algú o algo en qui no t'hagis atrevit a entrar al trapo, que dirien els castellans, que t'hagis acabat autocensurant un article? Segurament, però clar, ara si t'ho dic no tindrà massa sentit. Ja, realment tindria poc sentit. Sí, ja et dic, quan va sortir el nom de Jordi Basté, el company i jo ens vam mirar i vam dir, mira, saps què? Per si de cas, mai se sap, anem a dir un insult amable. El que passa amb el amable. Jordi Basté, jo també tinc prevencions, perquè ara és un semi-jefe meu, és molt semi, Sí, però el que passa amb el Jordi Basté és que li encanta que li fotin canya. Té una cosa passivo-agressiva molt bèstia, perquè és un tio que està bastant malalt, sí. i com més l'insultes, si ho fas amb una mica de gràcia, a ell més li agrada. Llavors, Per tant, animo tots els catalans que es caguin amb la marca guapa. llavors farem una cosa. Et passaré el clip del programa i tu li el passes a Jordi Basté per si vol venir. Vale, Vale? jo li dic. Vinga. No, és que jo li penso dir. Vale, mira, perfecte. Miquel, estem acabant la conversa per passar al joc del programa. Queda, dos preguntes, ¿vale? La primera serveix per mesurar l'ego dels convidats que portem. I és, en quina posició del rànquing d'audiència creus que quedarà al final de temporada aquesta conversa? Home, una cosa és el desig i l'altra és la realitat. El desig, evidentment, és que quedi la primera. La realitat és que quedarà la primera. Superarà a la intractable Mazafón, que ara mateix està en unes 400. Sí, probablement. Perfecte. Sí. I la última. A qui t'agradaria veure passar per aquest programa? Home, ja que has dit Jordi Basté, m'encantaria. Make it possible. Miquel, tenim per tu un joc molt especial que ens ha portat hores de realitzar. He tingut tot el pont a l'equip de guió del programa pensant en algo al nivell del convidat i després de 2 dies sense menjar ni beure han donat en el clau. És broma, jo no deixaria mai a l'equip de guió sense menjar ni beure perquè no sóc Andreu Buenafuente. A mi tota la vida m'han contat una anècdota mèdic, des d'ací una abraçada al tio Paco per tanta saviesa popular, i és que en una consulta el metge li va preguntar a l'infermera per quanta gent quedava a la sala d'espera i aquella li va dir que sols quedaven 3, un pagès de Valls, un home de Tarragona i un senyor de Reus. I és que la rivalitat entre Tarragona i Reus és algo històric, com la de Benicarló i Vinaròs, però de gent amb diners.
Tu, Miquel, reusenc, periodista més local que un malnom de poble, sabràs perfectament lo que estic dient. Al final, Tarragona contra Reus, Pelacanyes contra Ganxets, si no estic equivocat. Correcte. I tu, Miquel, home de cultura, estic segur que sabràs indicar a quins pobles pertanyen els següents malnoms. Hòstia, ara quedaré malament, No, home, no, que el joc està preparadíssim perquè quedi superbé. Vale. Vale. Com a periodista local que ets, per cada encert rebràs un patrocini de negoci local, vale? D'estos que apareixen en les teles comarcals, que em fan moltíssima gràcia. O sigui, els pots hasta escollir tu. Mira, ara este em patrocinarà. Vale? Mira, el primer, jo et dic el malnom i et dono 3 opcions i tu esculls. Vale? Vinga, va. La primera, escarbats. Escarbats podria ser el malnom de l'Almúnia de Doña Godínia, de Saragossa, de Montornès del Vallès o de Torredembarra. Hòstia. En sèrio és Torredembarra? Sí, efectivament, Torredembarra. Fortíssim. Fixa't que està preparadíssim perquè quedis de puta mare. O sigui, això... No, sí, ja ho he vist, però si m'haguessis posat 3 pobles tarragonins no l'hauria fet. Era la primera idea, però després vaig pensar que igual era ser massa cabró. La segona és esquirols. Esquirols podrien ser de Fuentesauco, de Fuentidueña, Segovia, de Vilanova i la Geltrú o de Falset. Bueno, sí, aquesta sí que l'havia sentit, de Falset, sí. De Falset, perfecte. Sí. La següent, portes ja dos patrocinis, que podrien ser perfectament Làpidas Esteles de Tarragona i Automoción Paco de Cambrils, o sigui, perfectament. La següent... Tot el que siguin funeràries és bo, hi ha molta pasta, es mora molta gent aquí baix. Efectivament. Foradats podria ser Manganeses de la Polvorosa, que és el poble aquell on tiraven la cabra del campanar, Montcada i Reixac o Montbrió. Hòstia, això dels manganeses existeix de veritat, però... Manganeses de la Polvorosa és... Saps allò de tirar una cabra al campanar? Sí. Pues el poble que ho feien es deia Manganeses de la Polvorosa. Tenen moltes coses. M'encanta aquest programa. Diversió i cultura. Sí. Per cert, no ho sabia, que suposo que és Montbrió, sí. que la meva dona em matarà perquè ho és d'allà. Sí. Espero que no digui que m'he equivocat, quedaria molt malament. Ara li diré, home, si t'has equivocat... Sí. Mira, la següent és puputs. Els puputs podrien ser els habitants de Moreruela de los Infanzones, Zamora, Vilassar de Dalt o Vilanova d'Escornalbou. Vilanova d'Escornalbou. Són els puputs, Efectivament, els puputs. És que d'on has tret, això? Molt bo, És que te les saps totes, No, bueno, jo no. Jo parlaré amb l'equip de guió, que jo no tinc ni puta idea. El següent és Mataflares. Mataflares podria ser el malnom de Paracuellos de Jarama, el qual seria molt divertit, de Caldes de Montbui o de Tortosa. De Tortosa, segur. Efectivament, és de Tortosa. I ens queden dos. Perquè Vicky m'està dient ja que tenim que tallar. La primera és borregos. Que seria... Podria ser Cuzcurrita del Río Tirón. Este era el poble que va dir Feijó el dia que es va inventar el nom de Sant Cugat del Vallès. Saps? O sigui, Sant Cugat del Vallès el va dir malament, però és que Cuzcurrita del Río Tirón existeix. Podria ser Cuzcurrita del Río Tirón, Lleida o Vinaròs. Vinaròs segur. Efectivament, és Vinaròs. Borregos, és que tenen el pitjor malnom. És que, mare de Déu. És horrible, és un branding nou. És horrible, En sèrio, putos vinaròsencs, no és broma. No, en veritat no és broma. No per agafar-los. I per última, i el millor malnom d'absolutament tots els que he dit, Caduferos, que podria ser Aldea Vieja de Tormes, Castellfollit de la Roca o Benicarló. Home, això és allò que feu amb el polp, no? Efectivament, aquella tortura animal prèvia a matar un bitxo. Sí, això és pitjor que allò dels bous envolats i encara no han vingut a per l'altres. No heu vist la sèrie aquella de Netflix que diu que els pops són tan intel·ligents o què? No, pues jo... No ha arribat a venir. No ho són tan intel·ligents, perquè es fiquen sempre dins el mateix cadufo. Pues sí, efectivament, els caduferos som els de Benicarló. Ja hem arribat al final, Miquel. Què t'ha semblat, això? Molt bé. Sí?
Home, doncs ha sigut molt divertit i molt entretingut. No, sap greu, potser volies que insultés a més gent, però... No, a veure, si hagués insultat a més gent, hagués tingut més clips, les coses com són, per luego ficar-ho al Twitter i treure, saps, algun me gusta d'aquests despistat. Però bueno, no, ha estat molt bé, ha estat molt bé. Bueno, ja dic, em sap greu, a vegades hi ha moltes expectatives respecte als insultats que acabaran després una conversa amb mi, però és que això és el flow va com va, a vegades surt i a vegades no es pot forçar. Exacte, doncs no res, esperem rebre un article breument insultant-nos a nosaltres, a veure si és possible. Moltíssimes gràcies per participar en aquesta xarrotada de Ràdio La Marina. Despedim, no pensis que ara parlem per dir-te quins són els patrocinats finalment que et financiaran el pròxim llibre. Estic molt interessat en això, sí. Vinga, adeu, Miquel. Vinga, Ignacio, gràcies. A tu. Adeu. Al principi del programa us preguntàvem quan has rebut per algo que no era culpa teva i la millor resposta ens l'ha escrit Anna Simó, consellera d'Educació, dient m'estan pegant pals per lo de l'informe PISA, ni que jo cobrarà per arreglar-ho, jo que sé, que estudiïn més, putos burros. La moguda és aquesta, que ara arribo jo i te la diu amb la nova digui bum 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 track. Ala jugo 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 jugo.